Hola a tots i totes. En aquest espai de l'oposició opina, avui, quan fa més d'un mes que estem confinats pel Covid-19, us volem explicar les novetats de la feina feta per Tossa Unida. Ahir, 14 d'abril, vam tenir la primera reunió amb l'equip de govern, una reunió on hi va assistir Tossa Unida i Ciutadans, per a poder pactar entre tots les mesures per Tossa per a combatre els efectes del Covid-19. Però després de 2 hores i mitja de reunió telemàtica via Zoom, vam concretar només algunes de les propostes. Vam parlar de l'oficina única, de la revisió del calendari fiscal, que no pagui qui no pugui obrir... En definitiva, ahir vam acabar dient bla, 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 bla. Però ens hagués agradat sentir de l'equip de govern la resposta a les propostes fetes per Tossa Unida, ja que tenien des del dia 30 de març i del 8 d'abril, el mateix dia que ells ens van presentar les seves 16 línies, però això no va ser. La seva resposta va ser que tenien que fer primer una llista, que volien parlar-ne amb nosaltres i mirar què en diuen els tècnics, que necessiten resposta de l'interventor o resposta jurídica de les aportacions fetes per part de Tossa Unida. Estem d'acord en consensuar un document. Esperem aquesta proposta per part de l'equip de govern amb les incorporacions que creguin corresponents, però també que valorin les fetes per Tossa Unida. El passat 30 de març ja us vam explicar, vam fer el primer pla de xoc, el vam entrar per registre d'entrada, en el que proposàvem 600.000 euros amb les diferents línies. El dia 8 d'abril vam donar resposta a les 16 línies que ens proposava l'equip de govern, plantejant-los i preguntes i del que estàvem d'acord i el que no, però sembla que no s'ho van mirar. Vam presentar aquestes noves propostes de Tossa Unida per registre, on ja parlàvem d'accions concretes, 300.000 euros més per uns bonus, el bonus reactiva, entre d'altres propostes. El dia 8 d'abril, el que teníem sobre la taula per part de l'equip de govern eren només aquestes 16 línies, i és el mateix que ens vam trobar ahir en la reunió del 14 d'abril. Avui us volem explicar les propostes per Tossa Unida i ho farem a través de les 4 línies. Bones a tots. A la línia 1, la creació d'una oficina única de gestió d'ajudes. Per facilitar la gestió de totes les ajudes municipals i altres administracions, caldrà una oficina única de tramitació per a les empreses de Tossa. En una situació sense precedents, tot suma. S'han de prendre decisions i prioritzar les actuacions municipals. Pel que fa a la línia 2, mesures fiscals, pagament d'impostos, taxes i preus públics. Suspèn el termini de pagament de tots els impostos, taxes i preus públics municipals. No cobrar els serveis que no es prestin. Llar d'infants, ocupació via pública, escombraries, comerç i hostaleria. Proposar els cobraments dels impostos, taxes i preus públics que corresponguin a l'octubre. Aquesta seria la línia 1 i 2 que proposàvem des de Tossa Unida. La línia 1, doncs, en la reunió semblava que bueno, es podia fer i que ho farien segons l'organització de l'Ajuntament. I pel que fa a la línia 2, a Tossa Unida ja vam proposar també el fet de que si no hi havia serveis no s'havien de cobrar ni taxes d'ocupació de via pública ni escombraries. Això ho tenen sobre la taula. Amb la línia 3 i 4, hola a tothom. Bé, en la línia 3 és la creació dels fons d'ajuda a les famílies. Nosaltres proposem crear un fons d'ajuda pels ajuts que es puguin atorgar a les famílies. Aquest és una línia que a l'Ajuntament ja existeix. El que serà és saber fins on la podem ampliar amb els diners que hi hagin per poder tenir un gruix de diners per respondre a tots els problemes que se'ns poden presentar, des dels llibres de les famílies quan els nens hagin d'accedir de nou a l'escola, als menjadors escolars, a les beques, a tot el que se'ns posi pel davant. Més, lògicament, el que és el menjar i el que és moltes vegades les primeres necessitats, com la llum, l'aigua i totes les coses que des dels fons de l'Ajuntament s'ajudava a determinades famílies i que ara segurament es veuran incrementades. Després hi ha les ajudes per cobrir les necessitats bàsiques, que és això que ara us estava explicant, quan realment hi ha hagut les disminucions dels ingressos a causa de la, del,
francament, del no poder treballar, perquè el coronavirus ens ha provocat que moltíssima gent s'hagi de quedar a casa. I després crear el pla local d'ocupació. I això ja és una cosa que ja l'anirem desgranant i aleshores doncs, us ho podrem anar explicant en properes intervencions. La línia 4 són mesures de consolidació empresarial i de dinamització dels sectors econòmics. Nosaltres hem pensat a la creació d'un bon reactiva per aportar liquiditat a les empreses locals. Això ho desgranarà el company Manu Mohedano i ara després us ho explicarà amb més deteniment. Després hem de crear un pla d'inversió pública i hem de fer una campanya de Tossa Segura perquè els nostres establiments doncs, s'hi puguin adherir i els nostres visitants vegin la feina que s'està fent a Tossa per mantenir-la segura del virus Covid-19. I després, evidentment, hi ha d'haver-hi la part de reducció dels impostos, taxes i preus públics als autònoms i empresaris amb activitats al municipi. I tot això s'ha de seguir estudiant i s'ha de seguir treballant. Doncs aquí la línia 3 i 4 inclou una proposta que, com us ha dit la Gisela, és el bo reactiva. Manu, explica'ns quina és la proposta que hem fet des de Tossa Unida per doncs, poder aplicar aquesta mesura, a quin sector va i com la proposem. Sí, hola, bones. La proposta de Tossa Unida, d'aquests bons reactiva, són unes ajudes per a les famílies i establiments de Tossa per fer front a la crisi que s'ha generat pel Covid-19. L'objectiu és a dues bandes, reactivar el petit comerç de proximitat i restauració locals i també ajudar les famílies a poder beneficiar-se de l'oci de Tossenc. El Bon Reactiva és un document nominatiu que ha d'entregar l'Ajuntament a les famílies de Tossa per un import fix i que podrà ser canviat per productes dels establiments de proximitat que s'adhereixin al projecte Reactiva Tossa. Qui ho pot sol·licitar? Ho pot sol·licitar totes les famílies empadronades al municipi a data d'inici de l'estat d'alarma. Els únics requeriments per poder accedir en aquest bo reactiva seria estar empadronat al municipi de Tossa i no ser autor de la hisenda municipal. La quantia de l'ajuda, la proposta que fa Tossa Unida és a les famílies beneficiàries d'aquests bons reactiva que percebran en el mòdul següent. Per unitat familiar, fins a 4 membres, 100 euros. I les famílies de 5 o més membres, 120 euros. I com s'ha d'utilitzar aquest bo? Cada 100 euros, la proposta és dividir-lo en 10 bons de 10 euros per poder utilitzar individualment o diversos a la vegada. La proposta és per poder facilitar la feina al màxim possible. Que aquests bons puguin servir des d'un import petit fins a un import més gran. El funcionament seria accedir a l'establiment escollit, s'adquireix el producte al servei i es paga amb aquests bons tal com si fossin diners, euros. Si el preu del producte no coincideix amb l'import exacte d'aquests 10 euros, no hi ha cap problema. La diferència l'abonarà directament l'usuari. Un exemple, el preu del producte és 12 euros, 10 euros es pagaran amb un bo i els 2 euros es pagaran amb metàl·lic. Llavors, l'empresari té aquest bo a la caixa i aquest bo l'establiment l'ha d'entregar a l'Ajuntament amb una freqüència de cada 15 dies i una vegada comprovats l'Ajuntament pagarà aquest import dels bons entregats també amb un termini màxim de 15 dies. És important això dels terminis perquè haurien de ser els més curts possibles. I això seria la proposta de l'Esport Reactiva, una proposta per ajudar les famílies però també amb l'objectiu principal de reactivar el comerç de proximitat i la restauració local. Doncs gràcies, Manu, per explicar-nos aquesta proposta. Són propostes de Tossa Unida que hem anat treballant, en les que ens falta doncs, saber com tenim els números de l'Ajuntament, tenim informes, tenim decrets d'alcaldia en el que doncs, tenim un pressupost inicial aprovat doncs, fa poc, com recordareu, en el pressupost en el que s'hauran d'anar a fer la incorporació de la liquidació del 2019 i d'aquestes dades partim. Partim de les dades doncs, del superàvit, dels diners que hi ha a l'Ajuntament i d'aquí és on volem treure doncs, tots aquests diners. Tota aquesta despesa pública que proposa Tossa Unida es pot assumir amb activitats que es poden deixar de fer d'aquest pressupost 2020, en el que l'equip de govern ens va dir que ja estava estudiant com retallaria el pressupost 2020. Esperem aquests números i, a més, també pot venir
aquest finançament, d'aquestes propostes que fem, del superàvit, el superàvit que prové del pressupost 2019, de la liquidació. Ja parlarem un altre dia de tot el tema de liquidació del pressupost 2019, de com està treballant els números doncs, l'equip de govern quan tinguem doncs, tota aquesta reestructuració que estan fent ells. Haurà de passar pels plenaris i se'n podrà parlar. El que nosaltres proposem doncs, com a finançament de totes aquestes propostes seria la incorporació dels romanents. Teníem aquests 4 milions i mig de romanent líquid de tresoreria, en el que, fets els números i vists els números que ens han presentat a data d'avui, creiem que hi ha 2 milions i mig aproximadament, que aquest seria un romanent que encara no s'ha incorporat. La nostra pregunta és què farà l'equip de govern d'aquest superàvit, com el repartirem, com l'incorporarem en el pressupost 2020 i això és el que nosaltres doncs, estem pensant. Conjuntament amb altres línies de finançament, que també estem d'acord, ha de venir doncs, per aquest estalvi pressupostari del superàvit del pressupost, en col·laboració doncs, també, com s'ha dit, amb el Consell Comarcal de la Selva, subvencions de la Diputació, de la Generalitat, subvencions de l'Estat, tot això és el que farà doncs, que Tossa pugui sortir-ne el més beneficiat possible d'aquesta crisi del Covid-19. Res més, doncs, per part de Tossa Unida, el que volem dir-vos és això, que per nosaltres no quedarà, per la nostra part, continuarem presentant propostes i defensant les propostes presentades per Tossa Unida, totes aquelles propostes que creiem útils pels veïns i veïnes de Tossa. No faltarem a cap reunió sempre que ens convoquin, però demanem seriositat i rigor. Doncs fins aquí aquestes novetats que us volíem explicar de les propostes fetes per Tossa Unida i com ja sabeu, anem publicant a xarxes i també qualsevol proposta que tingueu que nosaltres puguem fer arribar a l'equip de govern doncs serà benvinguda. Crec que quantes més idees millor, cada sector té les seves necessitats i creiem que de la mateixa manera que volem que se'ns escolti a Tossa Unida, també s'ha d'escoltar a tots els veïns i veïnes de Tossa i a totes les propostes que vinguin dels diferents sectors.